Bona vesprada a tots, gràcies per vindre. Anem a començar este ple ordinari. El primer punt del dia és l'aprovació de les actes de les sessions anteriors. Hi ha un punt que s'ha de modificar per un error de l'acte del 6 de novembre, on no s'havia desplegat l'acord que vam arribar sobre els desnonaments, tots els punts que havíem acordat. El llegim? Sí, i ahir n'hi ha un error. El llegim? Si és un error, és un error. Aleshores, vots a favor de l'aprovació dels actes? S'aprova per unanimitat. Segon punt del dia, donar compte de la correspondència de l'Ajuntament, el registre d'entrada i eixida, els grups polítics. Donar compte del registre d'entrades des del número 1931 del 4 de novembre fins al número 2308 del 18 de desembre. I el registre d'eixides des del 648 del 4 de novembre fins al 748 del 18 de desembre. S'ha de tenir en compte de les resolucions de l'alcaldia. Les resolucions són poquetes, n'hi ha des del número 80 del 19 de novembre fins al 84 del 10 de desembre. 5 resolucions. Vale? Molt bé. A continuació, passarem a l'aprovació dels pressupostos municipals per a l'any 2016. Estos són els primers pressupostos que l'equip de govern que jo encapçalo le presentem i anem a fer un esforç per a explicar-ho més. He preparat una presentació per aclarir, perquè una de les màximes de nosaltres són la transparència i deixar les coses clares i que la gent del poble sàpiga què estan els seus diners. I aleshores serà en aquest procés lento, jo aniré parlant per baix a la pantalla per resumir els membres. Baixeu, voleu baixar, us faig il·lusió la xavals. És important que jo ho vega... Sí, és el mateix. Són les mateixes xifres. La seva prioritat, la qüestió és si ho veig jo per poder explicar. Està projectant ja? Sí. I de la dreta no al revés. No. Vale? No, jo arribé, no tinc problema. Passem, estos són els pressupostos municipals de 2016 i per a fer una bona comparança hem plantejat els del 2015. En 2015 els pressupostos eren de 2.011.401 euros en 21 cèntims. Estos són els ingressos i els gastos per a complir el equilibri pressupostari. Els ingressos i els gastos tenen que ser els mateixos. En 2015 és aquesta quantitat. Els pressupostos que presentem avui i que intentarem aprovar seran de 1.766.890 euros. Una rebaixa de 244.511 en 21. És uns pressupostos que hem aconseguit baixar, sobretot millorant la gestió. I com ja hem anat explicant durant aquests 6 mesos, abaratir allò que es podia abaratir i tallar gastos innecessaris. Passem a la següent. D'este 1.700.000 que composen el pressupost, hi ha una sèrie de gastos que són fixes, que tenim que pagar sí o sí, que es separen entre despeses de personal, deute bancari i transferències corrents. Transferències corrents són aquells pagaments que fem a particulars o a entitats, com per exemple la Mancomunitat, que hem de fer al llarg de l'any sí o sí. Com veiem, les despeses de personal de 750.000 era en 2015 de 750.736, passen a ser ara de 676.950. I
60, perdoneu. Este abaratiment és en part que un dels funcionaris s'ha jubilat i no anem a preguntar a aquesta plaça, i també en l'abaratiment que hem aconseguit en dietes i despeses dels membres de govern. Per altra banda, el deute bancari, que en 2015 es van pagar 380.000 euros en 380.986 euros en 11. La proposta d'enguany és pagar en pressupostos 392.840 euros en 98. Pagarem un poc més perquè conforme anem més pagant aconseguim reduir el deute abans. En transferències corrents, l'any 2015 eren 71.182 euros en 24 i enguany seran de 25.803. Com s'ha aconseguit aquest abaratiment? Hem arribat a un acord amb la majoria de les persones a les que devien diners, i a la comunitat també, en allargar els plaços, programar-ho en diferents anys. Per tant, cada any pagarem un poc menys i així l'Ajuntament tindrà un poc més de marge. La diferència total de despeses fixes és de 1.203.000 euros aproximadament a 1.095.800. Un abaratiment de despeses fixes de 107.300 euros. D'acord? Passem ja a les propostes. Nosaltres inicialment, el Partit Socialista va presentar a la resta de grups una proposta que incloïa el següent. Millorar la gestió de les festes i fer-les més econòmiques donant un servici, una qualitat igual o major en material d'oficina, que pareix una partida molt senzilla i entenem que en 3.000 euros n'hi ha suficient, però recorde que en anteriors anys aquesta partida de material d'oficina ha tingut gastos astronòmics de fins a 80.000 euros de material d'oficina. La inversió i la proposta que tenim nosaltres, seguint coherents en el nostre programa electoral, és apostar per la cultura, per això vam ficar una partida específica de 10.000 euros, apostar per el turisme com a motor econòmic de Castelló, per aconseguir inversions, per aconseguir donar vida al nostre poble, una partida prou quantiosa de 20.000 euros. I per altra banda, respecte a l'escoleta infantil, la nostra proposta, com sabeu, és al llarg d'aquesta legislatura aconseguir ampliar l'horari, que ja l'hem fet este curs, una aula per a xiquets de 0 a 1 anys, que era la proposta per al proper curs, i un menjador escolar, que és el projecte més complicat, que seria en els propers 2 cursos. I nosaltres plantejàvem en aquesta partida 5.000 euros. Una vegada fet aquesta proposta, els diferents grups polítics ens van fer la següent. I una cosa important, gràcies. Nosaltres també veiem en el nostre programa electoral la importància de la participació i que el Fòrum de Participació Ciutadana estiguera inclòs en aquests pressupostos i tinguera en marxa. I entonces hem fet, en l'apartat d'inversions, n'hi ha 20.000 euros que la gent de Castelló, a través del fòrum, en un procés que es començarà presentant projectes, 20.000 euros entre tots decidirem en què van a gastar-se. Jo crec que aquesta és una part molt important, no tant en la quantitat, sinó en el simbolisme de que entre tots decidim on van els diners. Això li van plantejar a les diferents forces polítiques i ells van fer les seves propostes. El Partit Popular va plantejar reduir una partida que realment era molt alta, de publicacions, premsa i tot això, i reduir-la a 5.000 euros. En aquesta reducció aconseguim fer una proposta de que la partida de manteniment de camins passarà a ser de 20.000 euros i la d'escoleta infantil, que nosaltres havíem plantejat de fer-la de 5.000, és proposàvem convertir-la en una partida de 10.000. El grup Compromís va fer diferents propostes. Ells van proposar que la partida de parcs infantils que nosaltres havíem pressupostat en 5.000 euros passarà a ser de 7.500, la de publicacions que ja havíem assenyalat baixar-la fins a 4.000. Feien una proposta que crec molt interessant, que és destinar una part dels pressupostos a projectes medioambientals, de sostenibilitat, augmentar el que estava destinat a serveis de neteja diària, que era de 7.000, augmentar-lo 1.000 euros més i convertir-la en 8.000, i finalment a l'escoleta, que nosaltres havíem dit 5.000 euros, augmentar aquesta partida en 3.500 més, quedant en 8.500. Finalment, entre tots,
vam arribar a un acord que més o menys tots entenien que era beneficiós, que és la partida de cultura mantindrem 10.000, la de turisme 20.000, la de festes en 45.000, material oficial en 3.000, l'escoleta infantil finalment tindrà 10.000, la de publicacions efectivament es quedaran 4.000, Castelló participa, es queden 20.000, el manteniment de camins 20.000 euros, parcs infantils 100.500, projectes mediambientals no es veu així, acceptem la proposta de compromís de ser de 3.000 euros i el servei de neteja viària 8.000 euros més. N'hi ha diferents partides, altres partides que per suport no vaig explicar-les, no estan així totes, però este és un poc el projecte que volem de poble entre totes les forces polítiques. I bé, este és el pressupost que avui presentem. Val? Pugem la pantalleta i passem a la votació. Bueno, a les preguntes del grup. Disculpeu per fer-vos alçar i tot això, molt bé, suposo que voldran intervindre els dos grups? Sí? Molt bé, comencem per compromís. Una de les propostes que vam fer nosaltres va ser la de que hi haguera una reserva en el pressupost per a que la gent del poble participara. Una reserva de 10.000 euros. Això no ho heu comentat en el... La partida que vosaltres proposàveu de 9.000 euros, nosaltres la fiquem en 20.000. Clar, però és que en el borrador la proposta que va enviar el grup socialista no apareixia aquesta partida de 20.000 euros, apareixia 20.000 euros com a inversions. Nosaltres fem la proposta de que es facin 10.000 euros, una reserva de 10.000 euros per a inversions que pugui decidir la gent del poble en què va destinar-se i ara ens apareix aquesta proposta que no teníem nosaltres en el borrador que se la fer com a vostra, no sé si se la fer com a vostra i a més no ho comentava la nostra en esta part. És que era igual de fer posar inversions sense ni partida ni res, perquè jo al dir-me de Castelló participa no tenia ni idea d'on podia, quin tipus d'inversió podria ser per a qualificar-la. El número i el convidat que ho havíeu parlat quan ho vam posar, però sí que era una idea de 8.000 euros de Castelló. El que passa és que estaven inversions, sí. Nosaltres això no ho podem saber, nosaltres rebem una informació i fem una proposta i després de fer aquesta proposta m'ha paregut molt estrany. Evidentment ha sigut com ha assenyalat la secretària, i creia recordar, i segurament m'enganya, creia recordar que quan el grup Compromís va plantejar dels 9.000 euros, jo vaig dir, és curiós perquè creia que havia ficat una partida jo i en el moment en què el grup Compromís va plantejar no recordava la quantitat. Efectivament el grup Compromís va fer aquest plantejament, va dir que es feia un apartat per a participació en 9.000 euros i és una proposta d'ells i així s'ha de reconèixer, però nosaltres teníem una de 20.000. De totes maneres, com ha sigut la secretària que ha explicat que en la vostra proposta fica inversió sense res, evidentment demanem disculpes per no haver-ho ficat bé, però i entenem i podem dir públicament que des del principi el grup Compromís volia que hi hagués una partida. Acceptem les disculpes i el reconeixement. I ara anem a explicar que des de Compromís pensem que independentment de si el govern en majoria o el govern en minoria sempre s'ha d'intentar buscar el major consens possible. La falta de diàleg mai pot faltar com ha passat fins ara. Així que reconeguem i valorem positivament el canvi d'actitud del govern socialista i el seu interès en que aquests pressupostos que avui arriben al ple siguin fruit del diàleg i del consens. Estem segurs que aquest diàleg entre totes les forces en la recerca de distints punts de vista ha servit per a que totes les veïnes i veïns de Castelló tinguem uns pressupostos millors.
uns pressupostos que gràcies a la participació de la resta de grups polítics, com ha explicat Antonio, hauran incrementat la partida per a l'escolaritat infantil en 5.000 euros, que es podrien permetre, per exemple, començar en la rehabilitació de l'aula per a xiquets de 0 a 1 anys. Uns pressupostos que gràcies a una proposta del meu grup, del grup Compromís, es destinaran en una partida de 3.000 euros per a projectes mediambientals. Uns pressupostos de la que estem ara parlant per a que els veïnes i veïns de Castelló de Rugat elegisquen mitjançant mecanismes de participació directa en què gastar els seus diners. Ens alegrem del consens al que s'ha arribat i votarem a favor d'aquests pressupostos, perquè esperem i pensem que seran bons per als nostres veïns. I no tinc més que dir. Jo tenia pensat dir unes coses, però sentint a Pasqual m'ha resultat curiós que li recrimine a Antonio a partir que li hem recriminat en quan el Partit Popular va portar a la reunió els deures fets i va plantejar la reducció de premsa, revistes, llibres i altres publicacions, com ho podrà revalidar ell, de 15.000 a 5.000 euros, en una reducció de 10.000 euros. Són els 10.000 euros que m'han donat al lloc. També em pareix curiós que li ho vaig a recriminar en quant el Partit Popular en la mateixa reunió va demanar l'augment de 5.000 euros per a manteniment i conservació de camins i de 5.000 euros per a l'escola infantil, propostes que vostè també portaven i se les han atorgat com a seures. Em pareix curiós en què el Partit Popular havia fet els deures i vostès vulguin dir-li al poble que són propostes que han fet vostès mateixos, sinó que són propostes que ha fet el Partit Popular i vostès han volgut col·locar. Són propostes que ha fet el Partit Popular i ho reconeguem. No, hasta el moment no ho havia reconeix. Doncs ho reconec ara així, que és una proposta que portava Dani, que vam estar en una reunió, es va parlar i nosaltres participem també en aquesta proposta i vam fer la nostra pròpia proposta que coincideix també en aquesta. Jo soc de l'Europa. I donar les gràcies al Partit Socialista perquè crec, i a la secretària també, perquè el paellón ha sigut de Chago, per mi és molt d'agrair, jo sabeu que vaig estar, potser no tot el que vaig voler en el govern, jo mateixa em vaig abstindre dels pressupostos, no vaig pegar abstindre ningú, perquè no creia que eren pressupostos coherents, com bé avui ha dit Antonio, no eren pressupostos coherents, d'ahir un poc, perquè el Partit Popular al final ha tingut que fer una regeneració que s'ha creat, tots els membres, com veieu, estàvem al costat, són membres renovats, i em pareix perfecte de la forma que s'ha fet el pressupost, un pressupost molt clar, n'hi ha que dir-ho, un pressupost molt nítid, que la veritat que hi ha que aplaudir i més buscant el consens que ha buscat Antonio en tot moment. Moltes gràcies a les vostres intervencions, per part de la secretària també moltes gràcies. És un pressupost de tots hem fet propostes, tots hem arribat a un acord i jo crec que totes les partides tenen el recolzament de tots i a partir és un poc una batalla de després. Però agraïsc l'esforç tant del portaveu del Grup Popular com del portaveu de Compromís. Vull afegir que realment, aunque no crea que sigui del tot cert, que fins ara no hi ha hagut un clima de diàleg, això seria discutible, però sí que he d'admetre públicament que la meva actuació en l'anterior ple no va ser del tot correcta. Jo represento tot el poble, tinc una obligació extra i hem de guardar un poc les formes i públicament volia dir-lo i demanar disculpes de certes actuacions i certes coses que jo diria. El que no vol dir és que quan em critiqueu no us contestaré perquè això faltava. Això sí que ho faré i ho continuaré fent perquè forma part del debat, però les actituds s'han de cuidar. Molt bé, passem a votar els pressupostos. Anem a llegir el resum per capítols. La proposta és aprovar el pressupost junt a les bases d'execució i la relació de personal. Són els tres documents i el pressupost
resumit per capítols és el següent. El pressupost d'ingressos, capítol 1, imposts directes, 986.700 euros. Capítol 2, imposts indirectes, 2.500. Capítol 3, taxes verdes ingressos, 164.890. Capítol 4, transferències corrents, 566.600. Capítol 5, ingressos patrimonials, 6.100. Capítol 6, alienació d'inversions, 100. Capítol 7, transferències de capital, 40.000. Total ingressos, 1.766.890. I el pressupost de despeses, capítol 1, gastos de personal, 676.960. Capítol 2, despeses corrents, serveis i serveis, 552.087. Capítol 3, gastos financers, 64.221. Capítol 4, transferències corrents, 25.803. Capítol 6, inversions reals, 119.200. Capítol 9, passos financers, 328.600. En total, 1.766.890. Recordar que és una aprovació inicial, que es posarà al públic durant 15 dies i que la proposta és que si no hi ha reclamacions s'entengui l'aprovar definitivament. Passem a votacions. Vots a favor dels pressupostos de 2016. Per unanimitat s'aproven aquests pressupostos. Següent punt del dia, al·legacions presentades al document reforç de la modificació puntual número 4 del Pla General d'Ordenació Urbana i la seva aprovació inicial. Este és un punt que va retirar de l'anterior ple i que hem de donar compte de les al·legacions presentades i de l'informe tècnic on ens diu el tècnic que considerant que el que es presenta el tècnic municipal Comitè de Maravilla proposa al ple desestimar les al·legacions presentades i aprovar provisionalment el document reforç de la modificació número 4 del Pla General d'Ordenació Urbana i remetre-la a la Conselleria de Vivenda, Obres Públiques i Vertebració del Territori per la seva aprovació definitiva. Alguna cosa a dir per part dels grups polítics? Compromís? Nosaltres volíem dir que és un tema complicat, fruit de gestions anteriors, gestions discutibles. Així hi ha un procés judicial obert, hi ha un informe dels tècnics que es diu una cosa i hi ha veïns i veïnes afectats que es diuen una altra. Considerem poc oportú aprovar o denegar una cosa com esta tan complicada i des de Compromís pensem que la millor opció per al nostre grup serà abstindre's. Res més. Popular. Al igual que Compromís, pensem que això és molt complicat, no? És un tema que, com bé ha dit, d'anys darrere, de fa molts anys, han hagut diferents modificacions. Són modificacions que ja vaig demanar jo la retirada del punt, per el simple fet que volíem estudiar-ho bé. Això és una cosa que no són 4 fulles, però és de veres que ens ha portat que avui tinguem que tornar a portar-ho al punt a ple. ¿Vale? No considerem que tinguem que votar a favor, degut a que, com pensem, hauria de ser una cosa un poquet, o tindríem que tratar-lo més, no? O millor, tindríem que estudiar-ho més, tindríem que veure els veïns, tindríem que veure la forma de viar-ho d'una altra manera, no? Però, a plegar aquest punt i tindríem que passar-se a votació, el Partit Popular, al igual que Compromís, s'abstendrà en aquests punts. Molt bé. El grup socialista votarà a favor perquè segueix les recomanacions que els tècnics de l'Ajuntament que nosaltres representem ens fan. Molt bé. Per tant, aunque ja han declarat els vots, anem a formalitzar-ho. Vots a favor? Abstencions? S'aproven els vots del grup socialista. I passem a l'últim punt del dia, pregs i preguntes. Pregs, preguntes. Avui no porto cap pregunta. Que les agarrades té guais. Estàs mirant i dius, no porto cap pregunta, però sí m'agradaria que ens quedàrem en el consens que hem tingut així per aprovar els pressupostos i que nosaltres sentim satisfets per el diàleg i el consens al que s'ha arribat. Això. Molt bé, moltes gràcies. Jo tampoc tinc cap pregunta, però sí que vull dir unes cosetes. Una és demanar-vos un poquet que superviseu més, perquè per exemple la carretera Muro el dia 7 es van posar unes senyals per al dia 9 i 13 dies després del dia d'avui encara estan en la carretera, els mateixos veïns van apartar del carter.
Altre punt que m'agradaria que es parlara avui, perquè potser el poble ha tingut així un poquet més d'això, és que el projecte de les escoles velles, com sabreu, és un projecte que s'ha portat endavant, ¿vale? El Partit Popular, junt a Compromís i el PSOE, ens vam assentar per intentar trobar una eixida, ¿vale? Estava clar, com bé ha dit Antonio, no va caure en aquest punt el diàleg que havia tingut que llaure, després ens vam assentar, i tenia que trobar viabilitat. Era un projecte de més de 80.000 euros que es poden crear constructors de Castelló. És una construcció del nostre poble que a dia d'avui li fa falta una remodelació, i sí que és de veres que intentant buscar una viabilitat, el Partit Popular va oferir com si era una eixida, i era que intentaren posar un paravant per a que quan la biblioteca no estiguera en funció, no estiguera treballant, es poguera posar un paravant i les associacions que fins a dia d'avui han estat o estan assajant, ball, qualsevol cosa, pogueren seguir tinguent una sala per a realitzar les seves activitats. ¿Vale? Així com les dues oficines que n'hi ha en la planta baixa, al fons de la dreta, que foren una sala d'exposicions. Són dues propostes que el Partit Socialista i Compromís van acceptar molt bé, van posar en una sèrie de condicions. Ahir Héctor em va dir que... Sí, ho explicarà ell millor, segur. Héctor em va dir que havia anat tot bé. Jo penso que, dins del que va passar, hem tirat un projecte avant, un projecte que serà bo per Castelló, que crec que ja està aprovat, o per almenys està de joc, i hem pogut traure, potser, el que reclamàvem nosaltres era que les associacions no es quedaren sense un lloc per a poder practicar les seues aficions o el que sigui. Toni, el que dius al principi, l'empresa que s'ha quedat l'adjudicació de l'obra es diu Vernissa S.A. No és del poble, l'empresa no és del poble. És dir, no, de totes maneres, la diferència era prou abismal d'això, i aquest van dir que aquesta era la més d'això. Juan i Héctor diuen que aquesta era la millor i era més professional per a realitzar l'obra. Després, les millors que van comentar en el grup del Partit Popular van a fer les totes. O sigui, aquesta empresa va fer les totes, el paravant i totes les altres que tenen 5 o 6 més, les faran totes. A banda, el que vam dir una proposta de parents de l'escola, a mà dreta, l'aula d'Ixac, el més segur és que es podrà habilitar tota. Com vam tenir que anava dins, has d'inclús ampliar-lo, canviar les finestres i deixar-ho quasi acabat. Igual que els sanitaris de l'entrat que no anaven a canviar-se, es canviaran tots. I això, al final, es quedarà pràcticament finalitzada la planta de baix de les escoles velles. Si voleu alguna pregunta més... Molt bé. Perdona. No, res, a veure, dir que fa 2 o 3 plenaris vam dir de les gravacions, que es plenos van anar a gravar-se, i sí que m'agradaria que no foren els components del grup Compromís el que tinguera aquest, si volen que ho facin, però tindria que ser el propi Ajuntament el que posarà els millors i la pròpia pàgina de l'Ajuntament és que farà les publicacions. En este punt, si em permetiu, em responsabilitzo totalment jo, perquè els treballadors de l'Ajuntament graven tots els plens, me deixen el CD fent els plens, i jo sóc el que no ho ha tingut temps per penjar-lo. Demano disculpes, els penjarem tots i me'l fem dir, és un podcast. De totes maneres, agraït la feina que està fent Compromís de fer-ho arribar. La moció deia... La moció parlava no sols d'àudio, sinó també de vídeo. No, la moció era de gravar, si no m'enganya... l'àudio que parlava de vídeo, de la possibilitat econòmica. No tenim càmera. Home, no, això no costa molt. Jo no m'ha gastat un euro. No t'ha gastat un euro, a mi toca gastar. És un mòbil. Fem un estudi sobre el tema i ens assentem si vols i així anem assessores tècnicament. Sí, exacte. Si vols falta alguna ajuda, estic a la vostra disposició. Com sempre, quan hi ha ple ordinari, vull que qualsevol persona que hagi vingut al ple, si vol fer alguna pregunta, qüestió.
si no n'hi ha ninguna, sí que vull acabar aprenent un poc d'això de consens i en una bona notícia per acabar l'any. No ens ha tocat la loteria. Un poc sí. És sobre el deute de Castelló. Després de 6 mesos de govern socialista hem aconseguit que el deute es reduïra en 368.370 euros. És un 10% del deute que tenia Castelló. Això és una victòria absoluta. Això és un èxit de tots nosaltres. Agraïsc als grups municipals que, a pesar dels nostres enfrontaments, el tema diners ho han respectat molt, han sigut molt comprensius en l'Ajuntament. Agraïsc molt als meus regidors que es barallen molt amb mi perquè es dona un euro. Agraïsc al poble de Castelló, totes aquelles persones que han entès que amb les necessitats de les associacions de tot això l'Ajuntament de Castelló no està en condicions i estic molt satisfet i podem dir que hem reduït el deute en 6 mesos un 10% i aquest és el camí en el que podem traure a Castelló del forat econòmic en què es treia i volia compartir-ho amb tots vosaltres. Bon Nadal, bones festes i que el pròxim any 2016 siga profitós per a tots. Moltes gràcies.